Hola, jo sóc la Marta i benvinguts de nou al meu canal de BookTube. Avui us he tornat a canviar d'escenari, com veieu estic a l'habitació més calentona de tota la casa perquè ha començat aquella època de l'any en la que ja em congelo, és igual la temperatura que faci, no sé, no entro en calor, he tret ja tots els jerseis gruixudets i estic intentant no morir de hipotèrmia. Avui us porto un BookTag que es veu molt sovint per YouTube, que és el BookTag de final d'any, que va ser creat per l'Ariel Bisset, una booktuber canadenca, i que serveix per reflexionar una mica sobre les lectures aquestes que ens queden per fer en aquests últims dos mesos de l'any. Bé, doncs, podem anar amb la primera pregunta. Què és si hi ha algun llibre que haguis començat i haguis d'acabar abans que acabi l'any? Doncs sí, ara mateix estic llegint Sang pels construïts en terres salvatges de la Becky Chambers, un llibre al qual li tenia moltíssimes ganes i que ha estat publicat per Mai Més. O sigui que em sento com una nena petita el dia de Reis i que és molt curtet, a més el poc que porto doncs ja m'està agradant molt, o sigui que imagino que d'aquí al final d'any me l'hauria acabat. Algú molt gordo hauria de passar perquè no passés. Alguna vegada us havia parlat d'aquest llibre perquè us vaig comentar que tenia moltes ganes de que sortís. És el primer llibre de la saga Monji i Robot i tracta sobre un món en el que els robots ens han abandonat un bon dia i ningú els ha tornat a veure. Quan aquest monji del te que es dedica a anar pels pobles doncs fent te i escoltant els problemes de la gent es troba amb un robot, doncs suposo que passaran coses. De moment encara no ha sortit ni tan sols el robot. També és veritat que porto 45 pàgines, però bueno, cada estona que tinc lliure aprofito per llegir-lo perquè m'està agradant molt. I per cert, podem apreciar aquesta cucada de portada? O sigui, és preciosa, en anglès també m'agradava, però és que és un llibre tan maco, visualment és bonic. I tinc la sensació que el contingut també em deixarà així, amb aquesta sensació com de ai, quina cosa més cuqui que he llegit. I després també he d'acabar un llibre que vaig agafar de la biblioteca i que vaig abandonar una mica, que és En les muntanyes de la locura, aquesta versió amb il·lustracions d'Enrique Breccia. Aquest és un llibre que jo ja he llegit, però me'l vaig llegir fa bastants anys en anglès i em va costar moltíssim d'entrar-hi, em va costar d'entendre-ho fins i tot. Crec que ara tinc més nivell d'anglès que llavors, o sigui que podria anar millor fins i tot si em tornés a rellegir aquella versió, però aquesta és en castellà i a sobre amb unes il·lustracions molt xules. I vaig pensar, torna-li a donar una oportunitat a Lovecraft perquè en teoria m'agrada molt, però quan vaig llegir un llibre seu em vaig quedar decepcionada, però potser no era el moment o potser no era la manera. I per això tenia ganes de tornar a intentar-ho. Però se'm van venir altres coses a sobre i ha quedat una mica abandonat, però espero poder-lo llegir abans que em toqui tornar-lo d'aquí un parell o tres de setmanes. I bueno, a part, coneixent-me d'aquí a finals d'any em donarà temps de començar tres llibres i espero acabar-los. La segona pregunta és: tens un llibre així tardorenc que et serveixi per fer la transició al final d'any? I la veritat és que en el meu cas no tinc cap llibre. Hi ha molts llibres que em suggereixen tardor, hi ha molts llibres que em suggereixen hivern, però no hi ha un llibre que sigui així com de transició entre els dos. Suposo que al final dependrà del que em vingui de gust llegir, perquè funciono així jo. I de vegades llegeixes un llibre i encadenes amb altres tipus de lectures semblants perquè t'agrada molt aquell o penses en canviar. Si vosaltres teniu alguna recomanació que digueu oh, aquest és el llibre perfecte per passar de la tardor a l'hivern, doncs m'ho deixeu als comentaris perquè podríem intentar-ho. La tercera pregunta és si encara hi ha algun nou llançament que hagi de sortir aquest any i que estiguis esperant. I, òbviament, estic esperant El metal perdido de Brandon Sanderson, que surt, em sembla, el 15 de novembre. I que, si no veig equivocada, és la setena part de Nacidos de la bruma, una saga a la qual estic totalment entregada. I l'únic problema és que vaig començar aquesta saga en llibres de butxaca perquè se'm va regalar el primer llibre. A més, jo crec que també hauria triat de butxaca perquè és molt més còmode per llegir. A més, és més barat. I em sembla que d'aquí a que surti aquest setè llibre en edició de butxaca pot passar com a mínim un any per coses que he llegit. I això, bueno, em decepciona una mica, però prefereixo seguir la col·lecció tal com la tinc. A vosaltres què? Us molesta tenir llibres diferents en una saga? A mi sí, em trastoca bastant. Els llibres de Harry Potter em sembla que els tinc tots en llibres diferents, mides diferents, un és tapa dura, l'altre no ho és. Però ara intento que quan tingui una saga, fins i tot si la compro de segona mà, siguin sempre la mateixa edició. La següent pregunta és: quins tres llibres has de llegir abans que acabi l'any? Doncs, en el meu cas, tinc moltes ganes d'acabar Salm pels construïts en terres salvatges. Després tinc moltes ganes de llegir A Winter Book de la Tove Jansson, aprofitant quan comenci més el fred. Ja us he dit que jo m'estic congelant, però bueno, quan comenci el fred. I bueno, són diverses històries de la Tove Jansson, que jo la conec pels Moomins, que m'agraden bastant. I no he llegit res de la seva ficció adulta, o sigui que ja veurem què em sembla. I vull aprofitar això, que l'ambient acompanya una mica per sentir que se'm transporta a aquestes terres nòrdiques. I hi ha una cosa que em té superintrigada, i és que hi ha
fotos i tinc ganes de veure com s'integra això amb les històries. I finalment, perquè sóc tota rauxa i gens de seny, vull començar el primer llibre de l'Arxiu de les Tormentes de Brandon Sanderson, que es diu El Camino de los Reyes. No tinc cap intenció d'acabar-lo aquest any. Penso llegir-me'l molt a poc, perquè és un senyor llibre de 1.100 i pico pàgines. És una edició de butxaca que pesa, fins i tot sent de butxaca, però que li tinc moltíssimes ganes perquè m'encanta l'autor i hi ha moltes paperetes de que m'agradi molt aquest llibre i aquesta saga. Perquè diria que de les sagues de Brandon Sanderson aquesta és de la qual he sentit parlar millor. I això ja entronca en la següent pregunta, que és: quin llibre penses que encara et pot sorprendre abans d'acabar l'any i convertir-se en el teu preferit? Ja us he dit, no crec que l'acabi abans que acabi l'any, però estic bastant convençuda de que aquest llibre passarà a ser dels meus preferits, igual que em va passar amb la saga de Nacidos de la Bruma, igual que em va passar amb Elantris. No cal ser un geni per fer aquestes suposicions. Tampoc tinc gaire por d'anar amb aquest hype, perquè sí que molt probablement Sanderson el compleixi. I el problema més gran que em suposa aquest llibre ara mateix és no morir esclafada sota el seu pes. Però bé, que és un gust que hi hagi un autor que escriu tant i que t'agradin tant els seus llibres, és que és un carmelet. I l'última pregunta és si has començat ja a fer plans de lectura pel proper any, o sigui 2023. En el meu cas, plans molt concrets, doncs no. Bueno, realment un sí, ara us explico. Però sí que m'agradaria completar algun repte. Per exemple, aquest any vaig començar el repte del reducte català i sí que vaig fer algunes lectures. Al principi com que em vaig enganxar molt i tal, però després em va començar a costar complir les premisses i ho vaig deixar aparcat totalment, cosa que no hauria d'haver fet, perquè encara que no aconseguís fer tot el repte, doncs podria haver intentat fer doncs la majoria de premisses. I ara mateix crec que estic en... doncs ho acabo de mirar i estic a la meitat, 6 premisses fetes i 6 que no. No crec que l'acabi perquè em queda, per exemple, un llibre de la literatura xinesa, que no sabia ni per on començar. Un llibre editat el meu any de naixement, que vaig estar buscant i em va costar moltíssim. Bueno, jo diria que per aquest any ho deixo. I a veure si l'any que ve em puc apuntar al repte del reducte català o algun d'aquests que es fan en un mes concret i tal. Potser expectatives més realistes. Però això, posar-me algun repte que jo pugui gaudir, clar, i complir-lo. I l'altre repte que em vull posar a mi mateixa és que tinc un llibre amb totes les obres de l'Edgar Allan Poe, que també és supergruixut, és un llibre que és una xulada, me'l van regalar quan vaig entrar a la universitat la primera vegada, i m'agradaria a poc, durant l'any que ve, doncs, anar-me llegint ara un poema, ara un relat, poc a poquet, perquè sí que quan vaig començar doncs vaig voler-me'l llegir i trobo que no és un llibre per llegir-te'l tot de cop, evidentment. I per això ha estat aparcat tant de temps i em sembla una vergonya perquè és un llibre xulíssim i a més tinc moltes ganes d'adentrar-me doncs en l'obra d'Edgar Allan Poe. He llegit ja algunes coses, relats, poemes, però això em sembla una bona manera doncs d'anar llegint tota la seva obra. I bueno, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Si voleu podeu contestar-me algunes de les preguntes als comentaris, m'encantaria saber-ho. Sobretot m'agradaria que em diguéssiu si hi ha algun llibre que em recomaneu per passar de la tardor a l'hivern. També m'agradaria veure les vostres respostes en un vídeo, els que teniu canal de YouTube. I en fi, ens veiem en el proper vídeo. Apa-siau!